i sobretot per poder apostar claríssimament per més competitivitat i per més cohesió social. Una aportació sobre el tema d'agenda pròpia. Tu has comentat com es va acabar amb el servei militar obligatori. Mira, es va acabar perquè hi havia 10.000 insumisos a Catalunya i 15.000 insumisos al País Basc, que vam dir prou anar al servei militar obligatori, que ens la vam jugar, i la pressió va ser tan insuportable, perquè evidentment a 25.000 no ens podíem posar a la presó, que al final, efectivament, es va acabar, gràcies a la pressió dels insumisos. I ara resulta que hi ha uns insumisos fiscals a Catalunya que han fet el gest patriòtic d'anar a ingressar els seus impostos a l'Agència Tributària Catalana i no a l'Agència Tributària Espanyola perquè la Generalitat tingui més recursos. I què ha fet la Generalitat de Catalunya? I el conseller d'Economia Andreu Mas-Colell i el president de la Generalitat Artur Mas, ingressar automàticament aquests diners de l'Agència Tributària de Catalunya a l'Agència Tributària Espanyola. És a dir, que en el primer gest d'hisenda pròpia que fan els ciutadans del nostre país, dient aquí teniu més recursos a l'Agència Tributària Catalana per millorar la sanitat, per millorar l'educació, va al govern de la Generalitat i els traspassa a l'Agència Tributària Espanyola. I jo dic, aquesta és la via perquè tingui credibilitat aquesta aposta de l'hisenda pròpia, si quan algú la comença a tirar endavant i a exercir vostè altres, ingresseu els diners de l'Agència Tributària Espanyola. Escolta, aquí el que hauríem de fer, deixa'm acabar, aquí el que hauríem de plantejar és que quan hi ha ciutadans que se la juguen, un govern de la Generalitat ha d'estar al seu costat. Quan hi ha ciutadans que fan un esforç d'anar a ingressar aquests diners, com quan fèiem l'esforç de fer la insubmissió a l'exèrcit, ha d'haver-hi un govern de la Generalitat al seu costat i no automàticament traspassar-li els diners a l'estat espanyol. Perquè llavors perd tota la credibilitat, cap gest de força, cap negociació formal, cap hisenda pròpia, i és quan nosaltres tornem a dir posem-nos d'acord per l'estat propi, per la independència, perquè aquest serà el millor favor que li farem a Catalunya si volem realment recaptar els nostres impostos. Per fer costat a aquests ciutadans el que hem de fer és canviar la llei, canviar el sistema, que és el que nosaltres ara estem concentrats. I tu saps que això, el govern de la Generalitat, quan aquests ciutadans els hi han enviat els impostos aquests, han pagat, ells ho han de traslladar allà, perquè si no qui se la carrega no és el govern de la Generalitat, són aquests. És que estaven disposats a fer-ho, us ciutadans. Han reclamat que no ho féssiu. Sí, però deixeu-los en pau, deixeu-los posar-se al costat del poble de Catalunya.